nosaltres moltes gràcies de tot cor. Això és una situació molt desagradable que ningú hauria de passar, perquè estem en una suposada democràcia, hauríem de tenir llibertat d'expressió. No he fet res mal fet, però el vostre suport m'ha donat molt de caliu, així que us l'agraeixo. I només us volia dir una cosa de tot cor. Estimeu-vos, protegiu-vos i no tenim por. Molt bé! No tenim por! Gràcies! No tenim por!